¿Está el café? Sí, la acabé de posar. Qué bo, qué ganas tenía de descansar. Jo també tinc ganes de descansar. Per cert, com va el teu projecte? Sí, ahí estem, ni avant ni enrere. Que rotllo, no? Doncs sí, perquè no puc descuidar-me res. A la mínima ja me l'ha fet. Però no es preocupes, que això no tardarà molt en acabar-se. Això espero jo. Estic fins als collons. Que ganes tinc de que m'arribi la jubilació. Bon dia. Més conya. Què es passa avui? Que què em passa avui? Que què em passa avui? El mateix que em passava ahir. Abans d'ahir i abans d'ahir. Però no us preocupeu, que avui no el sentireu. Bé, avui ve el controlador cap. Ah, això és el que ja us importa. No aneu a preguntar-me res més. Home, el primer és comprovar que tu estàs bé de salut i com ja ho has demostrat amb el teu ímpetu natural... Ui, que sarcàstic és que heu vingut totes. Com es nota que no teniu cap problema. El que està clar és que ho portem millor que tu. Claro, quan tu tens la sort de tindre un amic en direcció... Què vols dir? Que què vull dir? Quan fa que no es donen un cas problemàtic? O millor dit, has tingut alguna vegada un cas problemàtic? Tu te'n recordes del cas 24.774? No em voldràs dir que serà un projecte complicat? Escolta, que jo estic ara en uno que... Què? Et deixo que vaig a prendre un cafè amb els meus companys tranquil·lament. Tranquil·lament, diu. Què? Com es va la sessió? Depèn de per aquí. Què et passa? El cafè està ara? Ara no sé, però calent... Està a punt de vindre el controlador cap, en Gabriel. Un altre. I què tal és? Jo el trobo simpàtic. M'han dit que ve recomanat. Mira, com tu. Pues més simpàtica que ella no pot ser. Home, impossible. I per a què ve? No sé, crec que l'aposta per al cas 359. No és ese en el que han hagut ja altres controladors que s'han demanat la baixa per pes o per depressió? Eixe. Això és el que hauria de fer jo, demanar-me la baixa. Però anem a veure, tan xungo tens. Que si és xungo, cada vegada que soluciona un problema, el mateix projecte en trau d'altres. Però tu estàs preparada. Escolta, que jo tinc el meu títol de supracontroladora. De supercontrolador. A tu volia veure jo en el meu lloc. Ni pensar-ho, a saber com tindràs l'atenció. Que està el Gabriel, el controlador cap. Hola, bon dia. Bon dia. Tenía muchas ganas de huevos. I nosaltres, de que has visitat. Vols ser-te així? No, gràcies. Com és que ens honra la seva visita? Doncs venia per ajudar a un de vosaltres, que per lo vist està tenint greus problemes amb el seu projecte. Sí, bueno, però no espera tant. Moltes gràcies per escoltar la meva súplica. Per favor, estem així per ajudar-nos. Què? És la que s'ha cridat, no? Sí, en efecte. Ah, que ha vingut a ajudar a... Pressupost. El seu cas és un dels més difícils amb els que es trobem avui en dia. No sé ni com ha pogut aguantar un controlador ser aquest projecte. Bueno, no és res. No, si nosaltres també pensàvem el mateix. Ai, s'està veient l'hora del cafè, veritat. Així és, controlador cap. Això em recorda els vells temps, quan jo era un com vosaltres, hasta que el gran cap em va ascendir. En Gabriel, si no li importa, és la senyal. S'acaba de despertar. Sí, per supost. Primer és la feina i després el relax. Bueno, ens anem, però seguiu, no vull interrompre res. No, si vostè no molesta. Per favor. No, pensar, estic a casa. Però vosaltres heu vist això? El què? És increïble, no ho puc entendre. Serà que més mala sort tinc d'ací? Això sí que és de veres. És més, jo crec que la que més me la sort és així. Però amb diferència. Ja te digo. Anem cap a dins. No, si totes n'hi ha en tot el joc. Que totes les cases allà hi un llibre que mai no llegireu? Fa molt temps que està en aquesta situació. Així no tan maig fa uns 3 dies.
normal, saps? Però l'esperança és l'últim que es pot perdre. Així tot, anem a intentar-ho. Gràcies. Cotxe per la dreta. Atenció, zona perillosa. Zona caminant. Cuidado el ojo. Frena. S'acaba la vorera. Teta en l'aire. Bicicleta per terra. Cotxe per la dreta. Zona caminant. Bicicleta per la vorera.